El nostre convidat d'avui és actor, humorista i imitador de personatges com Sergio Ramos, Carles Puyol, Johan Cruyff o Leo Messi. La seva experiència en programes com el Cracòvia, Polònia o Homo Zapping l'ha convertit en un dels actors d'humor amb més trajectòria a Catalunya. Benvinguts a Talents de Barcelona amb Jordi Ríos. Talents de Barcelona, amb Jaume Ibars i Maria Dunyó. Cada cop quadro més la bateria ho he aquesta. intentat fer i no m'ha acabat de sortir. Així que quadro el uau, perquè clar, ho dic tota l'estona. Anem escalfant. Jordi, com estàs? Molt bé. Molt emocionat, no? Molt content d'estar aquí. Nosaltres també, però Déu-n'hi-do. Jo més que vosaltres. Has sigut el convidat que més excitat ha començat. O sigui, mai ningú s'havia ficat a aplaudir. Com Està més molt bé. pensos, I no em veieu de cintura en avall. Seguim. Vale. És que fa molta gràcia, perdó, Correcte. Correcte. Em pensava que diríeu, és que a la Wikipedia em posa periodista. Ho ets? Ah, sí? No. A la Home, Wikipedia potser a l'hora del guió l'hem posat i després ara ho traurem en directe. No, però em fa gràcia que posa periodista. Té sentit per al programa? Sí, no? que posa periodista. Ah, havia entès que té sentit. Com estamos? Vale. Bueno, anem a començar amb l'entrevista. Ara m'ho ha pillat ella. Sí. Ho acabes de pillar ara? De fet, encara no. O sigui, ja m'arribarà. Potser enmig del programa, quan portem 30 minuts, faré com... En fi. Vaja. Vale, perfecte. Doncs anem a començar amb l'entrevista. Sisplau, estem col·lapsant una mica. Jordi, estem molt contents que estiguis aquí, que estiguis entrevistat, més que res perquè t'admirem molt i a més ets un cas d'actor una mica particular pel fet de que... Ja estem faltant. No, particular és bo. És particular? Sí, és particular, però perquè tu et vas començar a interessar per aquesta professió amb 29 anys i des de llavors no has parat. I el que volíem saber, per començar l'entrevista, és què era abans de tu, abans de fer aquests 29 anys? Què feies? Era proxeneta. Exclusiva. Era proxeneta. Era proxeneta dels bordegassos de Vilanova. No puc. No, jo havia estudiat disseny gràfic. Vale. Apa! I vaig ser monitor durant bastants anys. Jo muntava un esplai a l'escola on vaig estudiar, extraescolars, de menjador, de colònies. Estava relacionat amb els nens, no com presumptament el Michael Jackson, sinó que a mi els nens m'han agradat sempre molt. Per això no tinc fills. Molt bé. Això és on un està la argument lògica que... Jo la trobo. El què? Sí? Que t'agraden molt els nens? Molt. Ara, en sèrio, m'agraden molt. Empatitzo molt amb ells. Són divertits, m'hi sento a gust. Però una puta estoneta. Exacte, perquè si no tanta estona et satures. Ves amb els teus pares, Reis. Llavors, i abans, quina relació tenia el disseny gràfic amb nens? O sigui, vas acabar de fer professionalitzar la teva carrera de disseny gràfic? Vaig fer el que segurament és el millor logotip de Vilanova i la Geltrú, que és el meu poble. Vale. Que té 25 o 26 anys, és d'un bar de tapes. El poble o el bar? El logo. Perfecte. El logo del bar. El logo. Perfecte. Vale. I allà vaig fer la meva obra mestra i vaig decidir retirar-me. Vale. Molt bé. Vaig dir, això no ho superaré. Jo ho va dir Manel, tan bo és saber-se retirar com saber continuar. No va dir exactament això, però va dir alguna cosa I et vas retirar amb 28 anys? A la cúspide de la meva carrera com a dissenyador, Vale. sí, amb 24-25 anys. Hòstia. Molt bé. I què passa perquè et comencis a interessar per la interpretació? No, és bona pregunta. Vale. El meu entorn sempre m'havia dit que jo havia d'estudiar teatre, Vale. però jo no m'hi veia reflexat. A mi sempre m'havia agradat molt el cinema. Jo tinc records, jo tinc una memòria molt capritxosa. Jo tinc records d'anar al cinema sol, amb 12 anys. Hola. Sí, i amb mon pare i amb les germanes i amb qui sigui, no? Però tenia un interès amb el cinema com a espectador. I al cap d'uns anys jo no m'hi veia fent teatre, però com que sempre era com el graciós del grupet i el divertit, i que ja feia sorollets i feia coses, la gent deia, hauries de fer teatre, i jo, no, és com si et diuen
hauries de ser model dels dits del peu. Dius, com? Exactament igual. Igual. No ho veig. Vale. I fins que ho vaig veure. I algunes figures importants per tu al principi, quan vas començar a fer teatre, van ser, com per exemple, Edu Soto i José Corbacho. Llavors, van ser qui van escollir-te per treballar a l'Homo Zapping, el programa que estàvem parlant al principi. Llavors, vull que ens expliquis una mica com et van trobar, com els coneixes i què signifiquen ells per tu, clar. Amb l'Edu vam estudiar. Vam estudiar junts a teatre i eren 2 anys de curs a l'Escola Estudis de Teatre i l'últim trimestre era comèdia. Fèiem clown, fèiem bufon, fèiem moltes... tot el relacionat amb humor. I clar, imagina't ajuntar l'Edu i un servidor. I d'arrel d'això, amb 3 companys més, vam fer una companyia amateur, diguéssim, i la cosa es va engrescar fins al punt que ens va veure el Toni Albà, ens va produir, vam fer una obra durant un any i va aparèixer el Terrat. A l'època de TV3 màxim exponent de l'Andreu, que hi havia el Santi Millán, hi havia el Corbacho. Llavors vam fer una obra, es van enamorar de l'Edu, cosa normalíssima. L'Edu va entrar al programa i un any després van fer una obra de teatre, gira per Catalunya, l'Edu, David Fernández i Mònica Pérez, que després seria la meva parella, i van agafar el Jordi Ríos. Molt bé. O sigui, i va ser així, Tipo, a José Corbacho et va agafar a dit una mica com per... Sí, acollonant, sí. Que fort. Sí. Les feines més guais que he tingut a la meva vida són sense càsting. Molt bé. Uau. Molt bé. Estaria molt bé que ho poguéssim... Home, estaria molt bé començar a José Luis Garci, sí, és un director de cine que segurament no coneixeu. Home, per quins prens? Bueno, jo estic parlant del públic en general, no de vosaltres. Deia una cosa molt interessant, que un director ha de conèixer el material amb què treballa. És a dir, ha de veure obres de teatre, ha de veure cine i ha de veure actors i actrius per saber de què són capaços. I ell no hi creu massa, això deia, amb els càstings, sinó que tu has d'anar a veure la gent que t'interessa. El material cru i a la cara. Parlant de creure, un cop comences al Homo Zapping, m'han arribat veus de gent que es movia per dins dels sets de l'Homo Zapping i m'han dit que els guions estaven molt bé, que hi creieu, però que també creieu amb molta improvisació. És a dir, que respectàveu el guió però era molt obert i us deixaven fer. Això és Madain Corbacho, Sí, no? El Corbacho amb això és un geni, és un mestre, perquè hi havia un treball brutal de guions, però el tio és llarg. I ell, que és cubanero i que és un mestre de la improvisació, us deixava fer. Tira. I, de fet, aquestes veus em diuen que la majoria dels riures venia d'improvisacions vostres que us inventàveu en el mateix set, i no tant pel guió. Sí, a més, com que fèiem molts gags, i la majoria dels... Jo diria que tots no érem imitadors, sinó que érem actors i actrius que feien paròdia. Encara que no s'assemblessin les imitacions, com que fèiem molts gags, el personatge anava creixent i ens l'anàvem fent nostre. I jo, que insisteixo, tinc una memòria curiosa, recordo un dia que va venir Miguel Bosé. Sí, que feies de la Carmen Sevilla. Jo feia Carmen Sevilla, i va ser brutal perquè, excepte la presentació, vam compactar 3 o 4 ítems i el gag que existeix per les xarxes o per YouTube és 90% improvisació. Que deies allò de que és tu sobrino, no? Sí, perquè es veu que érem com veïns i si li deia, ai, chiquillo, ai, mi sobrinito, Miguelín, i li tocava el cul. Jo he tocat el cul al Miguel Bosé. Opa, mare de Déu, poca gent pot dir això. És que, de fet... Bueno, molta gent pot dir això. Ho deixarem aquí. Però invitats a aquest podcast, poca gent. Exacte. Bueno,
Escolta'm, deixa'ns temps, perquè de fet estàvem parlant d'això dels gags que vas fer l'Homo Zapping, que encara es poden recuperar per xarxes. Precisament estaves parlant de la Carmen Sevilla, el Miguel Bosé, també d'algun de Matías Prats, i els dos primers ja hem vist com els parodiaves, i si podries deixar-nos un petit missatget als oients italians de Barcelona animant a la gent que ens segueixi, però amb la veu de Miguel Bosé, que segons com molta gent a Espanya els hi fa cas. A veure què et sembla, aquesta proposta. I el missatge que... El que tu vulguis. Realment, el que et vingui de gust. Feu-nos una crida a l'audiència de... Podria ser que ens Una seguissin crida a nosaltres. ara mateix, Miguel Bosé, no? Malament, no? Bueno, clar, és que a més és curiós perquè el meu Bosé és com fàcil d'imitar. Ara. Sí, Ara sí. sí. Molt característic. Home, bueno. Pero ahora, la verdad, me han dicho que tienes que escuchar el podcast Talents de Barcelona. És que li Saps surt què passa quan t'escolto? Tinc com ganes de respirar més. Temón. El huracán ha batido. És molt heavy. Bueno, parlàvem del gag aquest de la No Carmen l'havia fet Sevilla. mai a Miguel Bosé, per cert. No, Millor, per això, ara però, aquí... però és que... A Italians de Barcelona et fem fer coses noves. Joder, pues per no fer-lo mai de sortir Clar, genial. t'ha sortit clavat. Aquest gag el podem recuperar si voleu veure un tros. Com-hi? Per favor, recuperem-lo. Hoy estoy muy contenta porque el invitado de hoy ha venido por su propio pez, sin ambulancia ni nada. La verdad es que Miguelito no sé qué hace aquí, hijo. Ni yo tampoco, Carmen. Tú de joven hiciste muchas películas, hiciste muchas películas, Tu citología tiene títulos como... Titología. Como El Habano, El Habano. El Caballero es un cagón, El del dragón, caballero del dragón. y esa que me encanta es Te pones tejano. Tacones. Això era guió, Les coses com siguin. Pedazo de hombre, es como mi sobrino. Ay, que lo quiero yo un montón. Ay, qué guapo es. Es que vivimos... A mi el que em flipa és el riure. Quan facis el riure. Tiene un carnero, el carnero le salta la valla y entre la I mía... aquesta anècdota me la va explicar ell. Tía Carmen, que son cosas muy íntimas. Eso que no se puede. Y su carnero se cepilla a mi ovejita. Això t'ho vas inventar o va ser jo també? pues bueno, No, aquesta anècdota me la va explicar ell. Clar, però va ser impro, no? Rodant? Sí. Ah, molt bé. ¿Tú eres la hija puta esa? Es que estaba caducado y le salió azul. És que el riure em mata. Vale. No, jo he de reconèixer que jo em vaig, en el màxim sentit, em vaig enamorar del Miguel Bosé. Va ser superamable, Sí. va jugar que t'hi cagues, va ser superproper. I molts anys després, com 20, va venir Cap Roig i tenim una foto, quan no hi havia mòbils, tenim una foto impresa, Sí. que estem cara a cara, el tio m'abraça i jo estic com així, Vale. i li vaig ensenyar, i 20 anys després no estava tan... Se'm va recordar, li vaig haver d'ensenyar la foto. Sí. Sí. Va ser correcte, més que una altra cosa, però el dia del Homo Zapping va ser Clar. meravellós, a mi em va arribar. Són anècdotes que en la teva memòria selectiva i peculiar Total. es queden, jolín, com per no. D'això sí. I després de l'Homo Zapping va ser quan vas entrar al Cracòvia. Com... Bueno, després, van passar uns anys, Vale, van passar uns anys. Sí. Vols comentar una mica què vas fer pel mig? A mi m'interessava molt saber com es va donar el fitxatge, la trucada del Toni Soler, no sé si va ser d'ell No, o va ser del Joan Rufes. Ah, va ser el Rufes? Va ser del Joan Rufes. Jo venia d'una època de sequera laboral acollonant, Sí? acollonant, sí, de les èpoques dures que tenim, i el Joan Rufes em truca pel següent. En aquella època es feia el programa de ràdio Minoria Absoluta, i em truca per col·laborar a la versió d'estiu, em truca per fer el Monegal a Polònia, i em truca per dir, escolta, farem un programa que serà de paròdia de futbol. Ah, que guai. Que es dirà Cracòvia. Dic, ah, que guai. I havíem pensat també en tu. Això va ser una mateixa trucada. I va canviar, com diria el Sergio Ramos, bueno, hice un giro de 360 grados, ¿no? Malallete. ¿No? Ahí estamos. O sigui que va ser increïble, va ser un regalàs. Home, un regal és per tu i un regal és per Catalunya, perquè jo encara cito diàriament cites al Polònia, sempre. Perquè en programes com el Polònia del Cracòvia, on també has participat, hem dit, es tracta l'actualitat amb humor, amb ironia, i els guions escriuen d'un dia per l'altre.
Aleshores, moltes vegades, jo me'n recordo molt, l'any 2023 va sortir la sessió de Bizarrap amb Shakira i als 2 minuts hi havia un anunci al Polònia que sortia aquell mateix dijous sobre el Bizarrap amb Shakira, que va ser com, uau, ho fan literalment en directe. Llavors, hi ha situacions, hi ha imitacions que t'has de preparar en molt poc temps. Com et prepares la imitació d'un personatge que potser no tinguis tan arrelat? O com et prepares aquest tipus d'interpretacions amb tan poc temps? Al Cracòvia les imitacions no anaven tant d'un dia per l'altre. I tenies potser els personatges molt més referenciats. Sí, la veritat és que sí, però no era com fitxem un jugador i fem-lo d'un dia per l'altre. Però sí que una de les grandeses del Cracòvia és que es feia el dilluns i que a vegades un Barça-Madrid es jugava a les 9 de la nit i acabava a les 11. Llavors, l'època que fèiem 2 jornades, és a dir, gravàvem divendres i dilluns, gravàvem, per exemple, dos finals alternatius, o 2 opcions alternatives. Sí. Clar. Ja ves. O sigui, sí, és veritat. Els gags eren els mateixos, però reaccions per si es perdia, per si s'empatava i per si es guanyava. Sí. Igual que amb la gala de Pilota d'Or, que era reacció si guanya Messi, si guanya Cristiano, si guanya Iniesta, o si guanya... Sí, es feia tot això. Com a fan absoluta al Cracòvia, m'està semblant molt fort això. I ara estic pensant com m'agradaria veure les diferents possibilitats de, per exemple, si va perdre el Madrid. O sigui, que fort. ¿Por qué? Sí. Que fort, que fort. Jo no sé si l'època que es feien les preses falses, després del programa, no sé si alguna vegada s'havia tirat, no me'n recordo. Però sí, era curiós. Amb les gales de Pilota d'Or es tiraven segur. Sí, a mi em sona. A mi em sona també. I bé, al Cracòvia jo estic molt orgullós jo estic molt orgullós de poder dir que hem coincidit unes quantes vegades, tu i jo a set, i de fet una d'elles, que tinc un record imborrable, va ser quan em va tocar fer de Florentino de petit. Era com un flashback teu i tinc un record bastant guai perquè doncs estaves al set explicant-me com podia imitar Florentino, perquè també, com saps, els guions eren d'un dia per l'altre i ell ja el tenia més dominat, però jo d'un dia per l'altre vaig haver de saber imitar Florentino. Ho podem veure? ¿Qué, Florentino? ¿Reconoces este sitio? Es tu escuela. ¿Tengo una escuela? No sabía que me había comprado una escuela. Compro tantas cosas que consti que tenia 10 anys, O sigui, respecteu. Es la escuela donde estudiabas cuando eras niño. Mira, o sigui, ahí está Son Jaimito, el repetidor. 11. Vamos a elegir equipo de Ai, petit! Que fort. Piedra, papel o tijera. Tú tijera y yo papel. Un momento. Papel moneda lo gana todo. Elijo a Pablito para mi equipo. Todavía conservo la inocencia de la niñez apostando por la cantera. Jo intentava imitar això, saps? Aquesta veu nasal. Ellos no pueden verte. Eres como un piscinazo de Ronaldo para los árbitros. Recuerdo esos partidos en el patio del colegio como si fueran ayer. Los mejores de la clase eran Pablito y Luisito. ¿Y tú qué hacías cuando veías que el otro equipo elegía a uno de esos niños? Pues ¿qué iba a hacer? Lo que haría cualquier niño de 12 años. ¿Tú eliges a Luisito? Pues te lo compro. Luisito ha nacido para jugar en el eterno rival. Y también quiero a Jorgito, y a Pedrito, y a Alfonsín. Mira, me los quedo a todos. Y tú juegas de portero delantero. Me emociono. ¡Qué señorío! Y ahora espero que te dejes ganar. I el que em flipa és aquest Te he final. obligado a cortar los suministros eléctricos de tu clase. Este recuerdo no hace falta que se vea. ¿Puedes quitar este flashback? Doncs això. El pitjor és que han passat 10 anys i la situació futbolística és exactament igual. Sí. Mare de Déu, es podria repetir contínuament. I més que res, com aquell dia, jo recordo que em vas deixar com consells i tal per imitar-lo, pot ser que el resultat hagi sortit o no. Això va sortir perfecte, Jaume, no et passis l'humil perquè va sortir espectacular. Ens agradaria que ella i jo també estem començant amb el tema de sectors, que ens deixessis un consell per nosaltres. Hòstia. Aquí m'ha pillat. Jo sé fer el grit, també. A veure. Sí, a veure. Hola. Hola, molt bé. Doncs pues mira, Xavi, això ho estàs fent tu? Sí, ho està fent ell. Un consell... No m'agrada molt donar consells, però el més important
aquesta carrera és creure en tu. Que pot ser una puta frase de samarreta que dic jo, que dic, clar, que fàcil creure en tu. Però és que és així. Has de creure en tu, has d'estimar-te, has de saber les teves deficiències, les crítiques, ni les bones ni les dolentes tenen 100% de veritat ni al revés, i estimar el que fas. Ole tu! Ha quedat molt bé. Ole tu! Molt bé, perfecte. Sí, ja està, podem acabar el problema, Xavi, anem cap a casa. Tornem una mica a aquesta més dissipació, tindrem en compte, ens hem d'estimar molt i això absolutament tothom, però una persona que s'estima molt a si mateix també és Florentino, i ara que parlàvem d'ell, ens agradaria saber quin és el personatge que més t'ha costat imitar, si Florentino és un d'ells, o el que més t'ha costat i el que més t'ha agradat, sobretot, el que més gaudeixes fent. El que més m'ha costat és Messi. Sí? Aviam, Messi és fàcil d'imitar, però no és fàcil de treure-li el punt còmic. Bueno, clar. Perquè té l'accent argentí, sí, ara que sí, però treure-li un punt graciós no és fàcil. Però tu ho aconsegueixes, perquè ara m'ha fet gràcia aquesta mínima frase. Va, calla. Però, per exemple, dius, Florentino no és molt graciós. No, però li treus... Jo tinc com algo inconscient amb els riures. És a dir, el Florentino no té gràcia, però de sobte li poses un... I ja tens humor. I ja no m'he fixat amb la Carmen Sevilla, que ella més o menys reia així, però clar, el Florentino, la Carmen Sevilla, el Ramos i el Monegal. Maldit, Bueno, i amb el Messi, en comptes de riure, feies allò de ficar-li KTFs. KTFs, sí. No sé per què. No ho sé, jo tampoc. Sí, no sé, KTFs. Per la cara. Molt absurd. Però són coses que fan gràcia. És que el riure, estimats, és una cosa tan... Llavors el que més t'ha costat és Messi. I el que més t'ha agradat? Tots. Això és com els fills. Jo m'ho passava molt bé amb el Puyol, però m'ho passava molt bé amb el Ramos. M'ho passava genial amb el Monegal. El Monegal, que era meravellós. Però tots m'han agradat. De sobte feia un tal Guntelar, que era un jugador del Madrid i m'ho passava bé. Bueno, és trobar-hi xitxa amb tot el que fas. I justament has mencionat a Puyol, que amb el Cracòvia acabava de començar, crec. Vas fer un vis-a-vis amb el Puyol i més tard vas fer un altre amb Pichi Alonso. No, top materials audiovisuals a Catalunya, el vis-a-vis amb Puyol. És espectacular. L'altre dia el vaig rememorar, és un espectacle. És molt bo, però vosaltres segurament parleu del vis-a-vis del programa, però és que abans, al segon, tercer programa, a Gol, ell va anar a una entrevista i amb el seu vistiplau jo vaig anar caracteritzat d'ell. Estava superhistèric de nervis, jo. I allò ens va donar una empenta molt bèstia, que ell ens fes com un bateig públic de que acceptava la seva imitació. Va ser una empenta brutal. I vas establir alguna relació d'amistat amb ell? Sí, durant molt de temps. O amb Pichi Alonso, per exemple, que vas fer... El Pichi Alonso no li feia puta gràcia. No, eh? No. Per aquell... No, allò del cinglet constant... El Pichi és un d'aquests personatges que no és fàcil d'imitar. A més, jo havia fet durant molts anys l'accent de Lleida i l'accent de Tortosa no és el mateix, però no és fàcil de diferenciar. I ell parla d'una manera molt plana i com sempre dic jo, els que no som imitadors són... Saps la gent que et fa els dibuixos a la Rambla o quan te'n vas a... Sí, que et foten un nas de l'hòstia... Que exageren amb la cara una caricatura. Doncs nosaltres fem una caricatura. I un dia veia el Pichi Alonso i estava fent una anàlisi del futbol i de sobte, com si vingués d'una calçotada, parlar de futbol i dir, la veritat és que... I va fer com si... li repetís molt els calçots i vaig dir, aquí t'he pillat. I llavors jo feia... Pobre nano, li va posar el Sant Benito. I no li feia puta gràcia. I a més vam fer una cançó
brutal d'un partit de remuntada del que era el Göteborg. I es veu que el Pichi vivia entre dos instituts i a vegades passava i 150 adolescents li cantaven Göteborg! I no li feia gràcia. Un dia al Camp Nou, dues noies molt simpàtiques i molt guapes diuen ens podem fer una foto amb tu? Sí, home, esclar. Diu, som les filles del Pichi. Ostres! Dic, diu, i ens fas molta gràcia i amb ell no. Però després el tio va venir a fer el vis-a-vis. A més, és un malalt de golf com jo i hem jugat a golf i és un tio de putíssima. Uau, ja ves, o sigui que al final va haver-hi... Sí, molt bon rotllo. Reconciliació, molt bé. És que en el mateix vis-a-vis es veia amb ell també una mica de constant... Bueno, la veritat és que menjo bastant de oli. Pobre nano, deu estar veient aquesta entrevista. Si està veient aquesta entrevista, pitjant-lo, sisplau, mira el programa. Està sonant Göteborg, sí. Göteborg, no m'ha passat mai més res igual. Göteborg. Això ho estàs ballant una mica com Miguel Bosé abans, no? S'estan mesclant... Tinc aquesta tendència. És com que et val per Miguel Bosé, per Göteborg o per Elvis Presley. Exacte. És veritat, si mous una mica a cadera. Ara que estàvem parlant del Polònia, vinc a fer una crida, perquè després de 9 anys... Exacte, així, aquesta era jo quan em vaig adonar que després de 9 anys el Polònia... Ai, el Cracòvia va decidir decidir deixar de fer el programa i jo vinc a fer una reivindicació des de tot el país. Se sap per què va tancar, se sap si es tornarà a fer, perquè ara els gags futbolístics els introduïu al Polònia i tenen molt èxit. Jo recordo fa molt poquet la lliga amb el gag de la porta, que tu sorties també fent la Gavi. Sí, el Copa Lliga Champions. Exacte, Copa Lliga Champions, espectacular, que tenien en compte el femení. Aleshores, dues preguntes. Hi ha intenció de tornar-se a fer? Crec que ja sé la resposta. Jo crec que no. Vale, perfecte. Descartem. I per què es va tancar? Se sap? Exclusiva. No. No se sap. Ni des de l'equip ho sabeu? O ho sabeu i no ho podeu dir? No, en teoria és per audiència, però... Mentida. Mentida. Vale, perfecte. Doncs seguim. No, el més trist és... No sé si vosaltres sou molt joves, però... No ens vam... A primera persona, no em vaig poder despedir del Cracòvia. Clar. Buah. Saps? I encara que sembli molt... L'audiència tampoc. Clar, però sí, és veritat, però l'audiència pot repetir els gags i de fet encara m'aturen nens més joves que vosaltres que veuen... A mi m'apareix TikToks amb vídeos nostres i tal. Que bo. Però igual que una relació o igual que l'amor d'algú, no vull ser molt transcendental, però és cert, hi ha projectes que et despedeixes o que t'anuncien, escolta, és l'últim bolo, és l'última funció, la setmana que ve s'acaba el programa. El Cracòvia és com... ha quedat allà i jo faria Cracòvia fins als 70 anys. Sí. És que sí. Recordes l'últim programa? Sense saber que ho era. No recordes quin va ser? Va ser el Copa Amèrica, no, de fet? Crec que va acabar... És veritat. Va ser un Copa Amèrica especial que van fer, em sembla que per una productora de Sud-amèrica... De Llatinoamèrica. Perquè havien de parlar amb accent, a més. Per la Fox Sports, em sembla. Sí. Vam fer un mundial. Sí, no ho recordo. De fet, molts programes amb Homozàpic ens passava que acabàvem temporada el maig-juny i jo recordo estar de vacances i trucada del productor, escolta, que ens han renovat. I amb el Cracòvia ens passava. Cada vegada... Sempre hi havia el rumor, sempre ens volien matar. Sempre. Sí, no. A Polònia viuen igual. Des del primer temporada inclús amics, escolta'm, he vist a Twitter que s'acaba. No t'acabaràs tu, cabron. I amb Cracòvia ens passava, escolta, que ens han renovat. Fins que un estiu van dir... Ja no va haver-hi aquesta trucada. Una coseta. Que no. Adéu. I ara ja, per curiositat, aquesta pregunta ni està al guió, però tenint en compte els personatges que ens podem trobar ara mateix en l'entorn futbolístic o esportiu en general, quin personatge t'agradaria imitar? Quina persona... Nou. Sí. Jo no tinc aquest esperit com... De voluntat. O per odiar-lo. No. Bueno, clar. No t'ho sabria dir. Jo crec que... No ho sé. Perquè també soc molt de... O era molt de... Escolta'm, fes aquest. Vale. I doncs me'l mirava i el treia com podia. Vale. Però així com el Pep Plaza o l'Oriol Cruz el Xavi Espinosa o el Latre o el Xavi són clonadors heavy, sí. que t'agafen una veu
i amb la veu d'aquest li posen un to més greu i del treuen, i que són uns malalts de treure personatges. Jo no m'agrada molt i m'ho passo molt bé, però no estic pendent de, hòstia, m'encantaria fer aquest. Clar. És curiós. I, bueno, a banda de televisió, abans has parlat de bolos, has compaginat sempre aquesta feina amb fer obres de teatre i fins fa poc vas estar fent cunyades la comèdia. Esteu encara fent cunyades la comèdia, vas fer Hitchcock també, l'èxit de la temporada. Després de tanta experiència, bueno, també has fet ràdio, en tots aquests mons, què és el que més t'agrada? Fer riure a la tele, a la ràdio, al teatre? Fer riure en general. Jo poso el símil, abans parlàvem amb tu, que a mi m'agrada molt cantar. Exclusiva per Talents de Barcelona, després ens hauràs de fer... Exclusiva. Merda. Que des de la distància és com... Televisió i ràdio és com gravar un disc i fer un concert. D'acord. És a dir, el procés de fer un disc ha de ser de composar, de la producció, dels arranjaments, etc. ha de ser molt xulo, però el que li posa l'artista és enfrontar-te al públic. Una mica amb humor passa el mateix, és a dir, fer un programa com de gags és meravellós, però clar, l'equip no pot riure. No pots sentir el riure del càmera. En canvi, teatre és bàsic. I, exacte, mira, aquesta és la meva exsogra. I el teatre és el que t'omple d'una manera immediata, no? Amb la tele ho veus fa 20 anys, no, però ara ho veus a les xarxes o t'envien missatges o que t'anomenen i et diuen que bé que m'he passat amb això. Però és a posteriori, clar. És a posteriori, que abans no ho tenies, o no tenies tant. Amb teatre és immediat. Funciona, riuen. I no content amb això, no content amb el teatre i la televisió, també has presentat programes com Fora Límits, on vas aprofitar a partir del teu esport preferit, com ens has dit, el golf, amb la possibilitat d'entrevistar a cares reconegudíssimes com Ronald Koeman o Antonio Orozco. O sigui, què ens pots explicar aquesta experiència? Com va ser presentador, ser entrevistador, estar al lloc on estem nosaltres ara? Pau Gasol també, sí. Pau Gasol també? Pau Gasol també. Uau. Doncs jo tinc un amor incondicional amb el golf. El golf jo li dic moltíssimes coses. Uau. Quina frase més rara, crec que no l'havia pronunciat absolutament ningú mai. Sí. Només Tiger Woods si m'apures, però... Sí, li dec moltíssim. Li dec molts amics, li dec molta feina, li dec molta satisfacció, li dec molta teràpia, perquè li dec molts viatges, li dec molta experiència. Fa 30 anys que jugo. I mai li tornaré el que m'ha donat, però em semblava una declaració d'amor molt xula intentar apropar el golf, que és una cosa que està molt mal vista al nostre país, que bueno, té aquest regust de classista, d'adinerat, i no només no és així, sinó que volia apropar-ho, i em semblava una manera molt xula apropar-ho amb gent coneguda per la seva feina, que té un amor incondicional amb el golf, com Antonio Orozco. Dius, Antonio Orozco juga a golf? Doncs sí, juga a golf. Doncs sí. Doncs molt bé, a part de tot això també t'hem vist col·laborant en el programa de Gerard Romero, el Fan Zone, que fa poc es va fer bastant viral, un reel teu amb el Marc Casador. Sí, amb els amics. Sí, amb els seus amics, exacte, que li tiràveu de rata i coses d'aquestes. Bueno, és que van venir per sorpresa uns amics i l'equip de guionistes sempre fa un treball d'investigació i van dir, no, és un tacanyo. I bueno, doncs anem a jugar-ho. Clar, i ben fet. I a més, el Gerard Romero el tenim aquí, va ser el nostre tercer entrevistat. Tenim aquí la seva foto. Veient que has fet tantes coses, Jordi, et queda alguna cosa per fer? Buf, moltíssimes. Sí? Què t'agradaria? Algun projecte que ens puguis... M'agradaria no parar de fer riure. M'agradaria fer cine, m'agradaria fer teatre. Estic començant a fer cursos per ajudar la gent a parlar en públic, que és una cosa... Que xulo! Molt bé. Que és molt xulo, que com a actor tens unes eines que no té... qualsevol altra persona que no s'hi dediqui, totalment. Un coach, etc. I és molt guai perquè he tingut la sort d'ajudar molta gent i el feedback és boníssim. Que guai. Però treballar, que m'ho passo molt bé. És curiós, això que dius que t'agradaria sempre
seguir fent riure, però anem un moment a l'altra cara. No sempre ve de gust fer riure. Hi ha vegades que estem malament per situacions personals. Com has gestionat tu aquests moments? La teva vida personal amb la teva vida laboral? Bueno, jo he explicat moltes vegades que el dia després que va morir mon pare jo vaig actuar. Ja. I aquesta professió té coses rares com aquesta, que pots parar però no pots parar. És a dir, un pilot d'avió que té molta responsabilitat li poden canviar el torn. Si hi ha 300 persones que han comprat una entrada, jo aquell mateix dia evidentment vaig cancel·lar, però l'endemà vaig dir tiramilles. No ho saps fins que t'hi trobes, perquè no només, aquest és el cas extrem, però he treballat havent deixat una relació, o tenim problemes familiars, o tenint un amic molt cardat de salut. Ho fas com pots, sí. I en aquell moment, en aquella estona, intentes que la vida s'aturi i ho fas. No saps com ho fas, però ho fas. Però ho fas, i ja està. I en algun moment has sentit que la teva vida personal estava massa exposada? O no has arribat en aquest punt de potser premsa al cor o alguna cosa així? No. Una vegada vaig ser presa de paparazzis. Oh, uau! Sí, a l'època del Mozapping, amb la Mònica ens van pillar pel Passeig de Gràcia. Clar, perquè més els dos éreu mediàtics, no? I va ser com... Sí, en aquella època jo crec que devia ser un paparazzi que estava de guàrdia, devia esperar no sé qui, i va dir, hòstia, no surt. I, mira, els d'Homo Zapping. I els hi faré una foto. Sí. Però ja està, no. Aquí, els catalans, per moltes coses, són molt raros, els catalans. Però per aquest tema, diguéssim, que som molt respectuosos. Molt discrets, és veritat. Som discrets, la gent es nota molt. Fa molta gràcia quan vaig amb gent que no és del món, que es queda parat de dir, hòstia, et miren o comenten, però no acaben de dir-te res. El més surt és un ascensor. Jo estic aquí, hola, bona tarda, jo estic aquí, està darrere, i sí que és ell. No, home, no, que sí que és ell. I jo està a punt de girar i dir... Però en general són molt respectuosos. Clar, és que jo m'he trobat en aquesta situació sent l'altra persona. L'altre dia em vaig trobar a un dels meus cantants preferidíssims, però vaig dir, no el vull molestar, i ara m'arrepenteixo moltíssim, l'hauria dit alguna cosa. Sí, perquè tenim aquesta cosa de no molestar. Sí. Aviam, seré breu, És com, per exemple, fa poc estava explicant, quan se't mor algú proper, agraeixes molt les trucades i els missatges. Moltíssim. I jo durant molts anys era... no molestis. Sí, és veritat, això. És un consell que podries aplicar. No molestis. Com que no molestis, tio? Se m'acaba de morir X. El que hagis pensat 5 segons en mi m'omple de joia, i ara que estic supersensible em sento superestimat. No és tan exagerat, però també tenim aquest de no molestar. I hi ha moltes maneres de no molestar algú, de dir, hosti, perdona, és que m'agrada... M'agrada la teva feina. En el meu cas, sí que hi ha gent que és més la cosa del famoseo, però el 90% és, hosti, és que ens fas molt riure. O els meus fills posen els teus vídeos cada 2x3. És com d'agraïment. Per tant, no molestes. Hi ha maneres d'entrar, també. Sí. Doncs ara que ja hem recopilat una mica la teva experiència personal i les teves situacions i tal, des d'aquí confiem molt en tu i que aconsegueixis tots els teus projectes, i que la gent que vulgui saludar Jordi Ríos sempre se li pot acostar amb respecte i demanar-li una foto i que li faci una imitació, i no es farà el sort, esperem. Bueno, imitació... Depèn. No, és veritat, no cal. De cop al carrer em pots fer Puyol? No. Potser no. Si pots fer el grill. Us faré el grill. Us farà el grill. O el walkie-talkie. O un Göteborg. D'acord. Doncs per anar acabant l'entrevista hauràs de respondre a la pregunta... Hola, guapo. No, és que hi ha un pingüí aquí sota. Hi ha un pingüí. Sí. No, tens fred tu també, oi? No passa res, no. No, és que fot molt fred aquí, perdoneu. És molt bé, ben tirada. Ara acabarem amb l'aire condicionat tancat. Hauràs de respondre, és que m'has concentrat, la pregunta de la nostra... Perdona. No passa res, s'ha de ser professional, no passa res. Hauràs de respondre la pregunta de la nostra anterior convidada, Paula Comella.
Com ella no hi ha ningú. Si poguessis escollir haver sigut una altra persona que coneguis a la teva vida, en plan, pues a mi m'hagués agradat ser el meu germà o el que sigui, no? En plan, si poguessis escollir canviar la teva vida per algú que coneguis, qui seria? I per què? No diguis una borrada, sisplau. És que ho estàs... No. Que ets imbècil. És que no sé per què t'he vist amb la cara de... M'ha vingut la broma. Anava a dir a mon pare. Vale, això està molt bé. Mon pare. Mon pare era un tio super tranquil, amb un humor negre meravellós, molt bona persona, que estava... T'ha sortit ell, l'humor? No he acabat de parlar! Hòstia, no, que m'ha vingut, m'ha vingut. No, que he fet el gag aquest de... Vale. Si m'ha vingut l'humor, he intentat ser antipàtic, però no ho he pillat, no passa res. Vale. Hipòcrita. Ma mare també té un humor... Ma mare és molt graciosa. És molt graciosa. Mon pare era el típic que callava, o si no deia res, i quan obria la boca era gol. Però gol per l'esquadra. Però ma mare és molt graciosa. Ma mare té sortides molt divertides. Jo crec que tinc la gran sort d'haver heretat les dues coses. Molt bé, és hereditari. Total. Perfecte. Molt bonic. Doncs ara ve, per això, la part més complicada de l'entrevista, que és el moment d'enfrontar-te al test de preguntes ràpides que fa sempre el Jaume als nostres convidats. El tema és que portem una bona ratxa, és a dir, que comencem a agafar un ritme de rapidesa, sense pensar i tal. Sí. Perquè al principi sí que ens va costar una mica arrencar-ho. Així que si pots, sisplau, no trencar-nos aquesta ratxa, t'ho agrairem moltíssim. O sigui, va de temps, en realitat. Correcte. Sí, és respondre ràpid. Sí. Llavors, beu aigua, tranquil. Estàs preparat per començar? No. No? Perfecte, millor. Perfecte, doncs hem acabat l'entrevista. No, és broma. Xavi, fica música d'atenció. Anem entrant. És ràpid, el Xavi, Sí, molt ràpid. Vale, estàs ready, Ja. Vale. Quin és el millor consell que t'han donat? Res és personal. Cracòvia o Homo Zapping? Hòstia. És el papa o la mama, això, tio. És que sense Homo Zapping no hi ha Cracòvia. Vale. Però he de dir Homo Zapping perquè sense Homo Zapping no hi ha Cracòvia. Vale. Un red flag teu? Ser meu? Que jo tingui? Sí. Que jo tingui? Soc massa tranquil. Molt bé. Si poguessis fer un vis-a-vis amb algun personatge, amb qui seria? Personatge viu? Sí. Personatge? O no. Sí, que t'encantaria. Sí, Sí, personatge, cara reconeguda. Amb la meva futura nòvia. Vale. Projecte del que estàs més orgullós? Zona escolar. Què és el primer que faries si et toca l'Euromillón? Venga, habla, que tengo prisa. No sé, regalar cotxes a la meva família. Vale, atén aquesta, Què passa, Charlio o Keite? Què passa, Charlio? Vale. Un mal hàbit que tens que t'agradaria canviar. El TikTok. Quin t'agradaria que fos el titular d'aquesta entrevista? Merda per tu. Perfecte. Molt bé! És curiós perquè el mal hàbit has dit el mateix que la Laura Jou. Sou les dues persones més grans d'edat. Sí, és trist. Que han vingut al programa i les dues el pitjor hàbit que tenen és el TikTok. Però potser és perquè nosaltres ho tenim com molt normalitzat, en canvi ells ho veuen com una cosa extra. Jo tinc capat... Tiempo de uso, Sí. Hola! Jo no, I què et surt el For You page? El per tu. Em surt ma mare així. No, em surt... Noi, et queden 5 minuts. Vale. I llavors pots allargar un minut, 15 o dir... Forever. Clar. Què t'has cregut tu per dir-me com l'Aznar, A lo Aznar, Yo no sostengo decir unas cosas que me van a tomar. Tal qual. Pues qui és el TikTok per dir-me que no puc passar 7 hores mirant coses de merda que no m'omplen? També és veritat. Sí. O sigui, crec que ha sigut l'entrevista amb la que més... Bueno, no, ha sigut l'entrevista amb la que més he rigut, amb molta diferència. Ah, sí, Ens ha encantat. Home, és que si no m'hauria pres superpersonal. Vale. Ens ha encantat. Pues recorda el meu consell, res és personal. Res personal. M'ha agradat molt, de fet, m'ha agradat molt. El tindrem en compte. És igual, parem ja, perquè a nosaltres ens ha agradat molt que hagis vingut, hem d'acabar l'entrevista, però abans d'acomiadar-nos ens agradaria que també deixessis una pregunta pel nostre següent convidat. Clar, això la gent que ens veu li pela, però tot això no m'heu avisat.
Bueno, però és tu la m'has dit... gràcia. A més, estàvem parlant abans i m'has dit no em parlis més del que farem a l'entrevista. Exacte, Doncs ara t'ho ens ha trobes. renyat de no vas dir res més. Ara t'ho trobes. Sí. Qualsevol pregunta, eh? Qualsevol pregunta. compromís. Si es repeteix, t'ho direm. Sabran que és Jordi Ríos, per això, tipus... Vale. Què en penses de l'ultradreta? Molt bé. Uau, molt bé. Molt bé. De fet, abans de la red flag que havies dit d'una altra persona que fos d'ultradreta, Sí. oi? Clar. Sí. I, És que jo- En el teu cas, no. Jo, a les xarxes d'apps, a les apps de... A les apps de cites, Sí. a vegades et diuen coses teves, què faries en la primera cita, què busques, no sé què. I en Tinder o Mític no et surt, no? Aquest no l'has tocat, però vaig posar què no acceptaries? I vaig posar que siguis de Vox. Toma. Molt bé. Està molt bé. Normal. I us podeu imaginar què em va passar, no? Et van rebutjar? No. Et van sotar de la... No. Vaig estar amb una paia de Vox. Què dius? No, sí? Jordi, ni en una mala ratxa te tires en fatxa. Això no ho has sentit mai? Som una tele pública, recordem, no ens podem mullar gaire, però bueno, ja ho hem fet, no passa res. Bueno, què dir-te. No passa res, l'Ajuntament és socialista ara mateix. Una cosa és mullar-se i l'altra cosa és estar en contra del nazisme, també t'ho dic. Sí, jo em puc mullar. Tu sí. Vaig dir... A mi no em feu fora, sisplau. Bueno, em va passar, ja està, no tampoc... Ja està. Vamos más en la herida, eh? Va pagar ella o...? Va pagar ella. Què m'estàs dient? Que si vaig... Vas arribar a quedar si o era no? una prostituta? No. Vas arribar a quedar o no? Home, i tant! No, perquè no ho sabia, no ho sabia, m'ho va dir. M'ho va dir. Ei! Doncs... Després d'aquest moment incòmode, que espero que no em facin fora de la tele... Sí, i després No, però és molt bona frase, eh? Sí. Quina? La de no te tires en fatxa. és un consell que es Que pot jo aplicar. no vaig poder respectar, eh? No és l'únic. Exclusiva! Exclusiva. Home, exclusiva. Per favor. Escolta, que cada un pensi com vulgui. Home, has de ser tolerant. La vas veure i vas dir, bueno, vota qui vulguis, no? Has de ser tolerant. Perfecte. No puc més. Vale. Que s'acabi Podries això. dir també algú que t'agradaria que vingués de convidat? O convidada? Home, heu d'invitar a la Mònica Pérez. Mònica Pérez. Perfecte. Vale, ens facilitaràs contacte o... No, perfecte. Doncs ja insistirem per Instagram. No, perquè la Mònica és molt divertida, és una tia amb molta experiència, que és una sàvia, i la coneix molta gent, però l'ha de conèixer més gent encara. Perfecte. Doncs tu has passat bé? Molt bé. Sí? Toma. Doncs ja hem acabat l'entrevista, nosaltres estem molt contents de que hagis vingut. No repetiu convidats, no? Si vols tornar, estarem encantadíssims, estarem molt encantats. A mi m'ha passat 2 vegades, eh? Sí? Jo dic a tothom a podcast que sí, i amb dos... És que no diria l'hora que és, però he repetit amb 2 podcasts. És que no és fàcil dir dos podcasts. Vale. 2 podcasts. I vols repetir aquí? Tu has passat bé? Que la gent digui. Perfecte, doncs tindrem el Jordi Ríos pròximament i si us ha agradat l'entrevista feu-nos-ho saber per les xarxes socials. Adeu! Ens veiem a la pròxima! Talents de Barcelona, amb Jaume Ibars i Maria Dunyó.